Per fer un bon reportatge sempre has d'estar a la guaita com batega. L'actualitat. Les històries quotidianes Són ben tendres, ben humanes, però no fan que es disparin els índexs d'audiència setmanals. Què és el que compta al capdavall? però no fan que es disparin Els índexs d'audiència setmanals. Què és el que li interessa, el que compta? En el fons, al final i al capdavall. i això es porta una evidència Si volem deixar el televident ben comut, ben comogut, bocabadat, bocabadat, es m'ha perdut, garratibat i en resum, ben ben clavat, clavadet, al sofà de casa. hipnotitzat davant la pantalla. Llavors hem de trobar Un fet noticiable, un fet que sigui excepcional, excepcional, extraordinari, extraordinari, fora del normal. Aquella història singular que ens doni molt bones imatges, però també el millor. Titular.